Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, al nostre entendre, el debat d'aquesta reserva d'esmena és el debat més important que hi ha avui en aquesta cambra. Potser per alguns ho serà la qüestió de la congelació de les transferències, sobre la qual en parlarem a la tarda, però al nostre entendre aquest és el veritable debat en el dia d'avui. Perquè el que està en joc, al nostre entendre, amb aquesta modificació, i que després en parlarem de manera àmplia, és d'una banda què són els drets socials per part del partit que governa i del grup parlamentari que li dona suport, i de l'altra també el respecte que aquest grup parlamentari i aquest govern volen tenir cap a aquesta política social. Respecte a la cambra i respecte a les associacions que estan afectades per aquesta política. Començaré per aquest segon punt. Començaré per aquest segon punt perquè em sembla, en primer lloc, molt rellevant que s'hagi modificat un article fonamental de la llei de serveis socials per la porta de darrere, per la via de la llei del pressupost, sense parlar-ho amb els col·lectius afectats. Em sembla un absolut menysteniment a totes les persones afectades, en siguin les persones grans, les persones amb discapacitat, els receptors d'ajuda i també els obligats familiars que també estan afectats per aquesta llei. Per si això no fos prou, revisant el calendari aquests dies de tramitació del projecte de llei de pressupost, em vaig adonar, i no ho havia vist abans, i em disculpo, que quan vam celebrar el debat de polítiques socials a mitjans de novembre, el pressupost ja estava entrat i que, per tant, el govern ja havia aprovat aquestes modificacions i les havia entrat a tràmit parlamentari. Ja dic que ho hagués pogut veure abans i no ho havia vist abans, si no n'haguéssim parlat també abastament amb el debat de polítiques socials. El que em sembla molt poc de rebut i una falta de respecte tant a les persones que van seguir el debat com als grups parlamentaris que van participar és que amb aquesta mesura entrada de tràmit parlamentari el ministre que va defensar els posicionaments del govern no dediqués ni una sola paraula a explicar-nos aquestes modificacions. Després, com deia, l'entrada a tràmit parlamentari d'aquesta iniciativa via el projecte de pressupost ve o no ve acompanyada ni de memòria justificativa ni de memòria econòmica com ho hagués estat una modificació via projecte de llei. Vostè deia abans que entén que si la modificació hagués sigut substancial hagués valgut la pena entrar un projecte de llei amb tots els requeriments que requereix un projecte de llei. Em sembla que la modificació del barem patrimonial és la clau d'aquesta llei, perquè allà on es situa el barem patrimonial determina les persones que tenen accés o no tenen accés a l'estructura de la llei. Si el nivell es situa a zero, ningú té dret a les prestacions que han descrites. Si el llindar es va situant a nivell més alt, doncs les prestacions s'universalitzen. Per tant, aquest és l'article clau de la llei de serveis socials, com deia, modificada per darrere, sense explicacions i sense donar la cara prop dels col·lectius afectats. A més, des del govern se'ns ha retret que haguem parlat amb aquests col·lectius. Estem convençuts, vist la seva poca capacitat de diàleg amb ells i la seva poca receptivitat a les crítiques, que hauríem preferit que s'haguessin assabentat un cop el projecte de llei ja hagués estat aprovat. De fet, no seria la primera vegada. El mateix fet va succeir ja amb la llei de la CAS, que van entendre que no calia explicar-lo fins que estés aprovada. Passant de les qüestions de forma a les qüestions de fons, el que avui es debatrà i el que avui quedarà aprovat, excepte que la reserva d'esmena prosperi, és un retrocés absolut en els drets socials. Un altre retrocés absolut. I, a més, és una traïció per part dels consellers d'EDA a la seva paraula donada, a la seva paraula i a les seves afirmacions, tant quan es va aprovar la llei de serveis socials com quan en campanya defensaven que no hi havia hagut retallades a la llei de la CAS, sinó que allò que abans estava a la llei de la CAS, ara una part estava a la llei de la CAS i l'altra part estava a la llei de serveis socials. El que vostès van fer en aquell moment, i em temo que amb certa intencionalitat, és dividir un dret en dues parts. A una, donar-li la consideració del dret, que és la que està a la llei de la CAS, i l'altra, rebaixar-la a una prestació, com a nom de la llei, i en termes o en paraules expressades pel conseller Ensenyat, ara hi ha una ajuda social. Per tant, una qüestió a la que no hi ha dret, a la qual hi posem una sèrie de condicionants cada vegada més severs per poder-hi accedir.
M'explicaré bé perquè crec que l'exemple és prou entenedor. Abans una persona que havia treballat 40 anys tenia un dret social a una pensió de jubilació de 990 euros. Si aquesta persona ha acumulat menys punts per l'únic delicte que ha tingut salaris baixos al llarg de tota la seva vida i li queda una pensió de jubilació de 600 o de 700 euros, vostès havien reconvertit part d'aquesta prestació a la llei de serveis socials. I deien i afirmaven que no teníem raó, és a dir, que el que abans donava la llei de la CAS ara venia, posem l'exemple, 700 euros per la llei de la CAS i 270 euros per la llei de serveis socials. Doncs bé, vostès ara han rebaixat aquest dret a la categoria de prestació en el redactat de la llei i a la categoria d'ajuda quan s'expressen públicament. Si els orgulleix discutir 100, 150, 200 euros a persones jubilades, persones amb una invalidesa i persones amb algun tipus de discapacitat, doncs endavant, els felicitem. Si aquest és el gran exemple de bona gestió dels diners públics, en referència a l'article publicat fa uns dies i signat per la senyora Riberaigua, pel senyor Ensenyat i pel senyor Bardina, doncs felicitem-los per aquesta bona gestió de diners públics. Potser que ens expliquin què estem estalviant, quins diners estem assolint i si això salvarà les finances públiques. Tot això al costat, quan veiem que un projecte, amb un edifici com el Clau, mouen 15 milions de cost amunt, avall, o quan veiem les alegries a la contractació de personal. No em puc creure que una part de consellers demòcrates puguin donar validesa a aquest canvi de paradigma amb els drets socials i que traicionin la seva paraula donada i el que vostès van explicar tant en el moment d'aprovar la llei com als ciutadans que segurament en algun moment també els van fer confiança. Estic més enllà del temps, només, com que segurament debatrem com l'anterior punt, només voldria fer referència al que ens referíem anteriorment, discutir aquests drets socials i fonamentals, que ara ha quedat clar que vostès entenen que no existeixen i que estan subjectes a aquestes condicions econòmiques, ens porta a una societat que els demano, als consellers de DEA, si aquest és el model de país i aquesta és la societat que els fa sentir orgullosos. Gràcies, senyor Sánchez. Gràcies. Obrim un segon torn d'intervencions pel grup parlamentari mixt, pel PS. Senyor Pere López. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, en primer lloc, en relació a la intervenció que ha fet la senyora Riberaigua, només, i lligarà alguns temes que comentava el senyor Espot, nosaltres no entenem què és el que estan perseguint amb aquestes modificacions i no entenem que s'oblidin dels discursos que van tenir no fa pas tant, que el que vostès consideraven que era un dret, ara ho hagin rebaixat a aquesta ajuda que s'ha de donar a les persones i que són ajudes que les persones no ho necessiten. Jo, escoltant-los, crec que no estem parlant del mateix. Les pensions de solidaritat són pensions destinades, en aquest cas ja sigui les persones grans o persones amb discapacitat, que la seva pensió de jubilació o la seva pensió d'invalidesa amb el compliment no contributiu de la CAS no arriba al salari mínim. Estem parlant d'això. Quan el senyor ministre em diu que les pensions de solidaritat no s'han d'adreçar a persones que tenen una situació econòmica holgada, jo és que no sé de què està parlant, senyor Espot, i tampoc sé que està parlant el senyor Riberaigua com està dient aquestes ajudes a persones que no ho necessiten. Estem parlant de persones que els seus ingressos mensuals són de 600, de 700, de 800 euros i que vostès els estan negant la possibilitat, que tenien per llei anteriorment, d'arribar fins a aquest salari mínim. Estem parlant d'això, d'arribar al salari mínim, ja sigui per una pensió de jubilació o una pensió de solidaritat amb persones amb discapacitat. I, a més, vostès això és el que havien dit sempre. Vostès havien dit, no, el que abans es pagava per la llei de la CAS, que era un tema contributiu, que fins i tot podem estar d'acord amb aquest concepte, ara ho separem, hi ha una part que es segueix pagant per la llei de la CAS, però l'altra part es manté el dret i ara aquest dret es finançarà del pressupost general de l'Estat, com bé ha repetit, jo crec que 5 o 6 vegades, el ministre, que es paga amb els impostos de tots. Però el debat fonamental és aquestes persones tenen o no tenen el dret de tenir aquests ingressos mínims. És aquest el debat.
Després podem posar-hi tots els condicionants que vostès vulguin. Si vostès entenen que una persona jubilada no té dret a percebre el salari mínim, ja no cal que contestin la pregunta, ja ens han dit que creuen que no tenen aquest dret. Que una persona amb discapacitat no té que percebre els ingressos fins al l'EX, doncs és respectable. No és el que deien fa un temps, el que deien l'any 2014 quan es va aprovar la llei, no és el que van dir en campanya electoral, però ara ha decidit d'haver-hi un canvi, un gir a la dreta, com deia abans, amb l'arribada del ministre Espot com a responsable d'Afers Socials, perquè la seva antecessora, la senyora Ferrer, ho defensava. Vam fer una pregunta aquí que va fer la companya Rosa Gili, i ella defensava que no hi havia hagut aquest canvi perquè es mantenia i la llei de drets socials garantitzava el complement de pensió, que és el que vostès van explicar en campanya electoral. Tots aquests nous condicionants per ara treure aquests complements, com deia abans, és un engany el que vostès van dir en el seu moment, és un engany amb el programa electoral amb el que es van presentar i és un nou condicionant que elimina un dret social tan bàsic com el de tenir una pensió de jubilació equivalent al salari mínim o una pensió de solidaritat. Després, el senyor Espot no ha fet cap referència a les meves al·lusions de que no em va parlar al debat de política social. Penso que és una deshonestedat per la seva part, és a dir, presentar-se aquell dia en un debat monogràfic sobre polítiques socials amb aquest projecte de llei, amb aquestes modificacions entrades a tràmit parlamentari via la llei del pressupost. Penso que és una falta de respecte als grups parlamentaris, al grup parlamentari que va demanar aquell debat, però tots els grups parlamentaris que van participar i a les persones i als col·lectius que van seguir aquell debat, als quals vostè va decidir unilateralment obviar-los el dret de saber per què havien de venir o quines eren aquestes modificacions que ara es formulaven. Lamento que el senyor Espot hagi fet trampes amb algunes de les seves afirmacions, parlant d'aquests 500.000 euros de l'habitatge no habitual. Aquest és l'antic llindar que hi havia. Aquí el problema és amb els ingressos mensuals, amb els salaris i el problema són amb els estalvis econòmics que tenen les persones, però no ens desviem amb xifres, si són 17.000 euros al banc, si són... La qüestió fonamental és si aquestes persones tenen el dret o no a tenir aquests salaris equivalents al salari mínim. Si vostès consideren que no, no cal que en parlem més. Podem posar els condicionants que vulguin i que aquestes persones perdin aquest dret a arribar a uns ingressos iguals al salari mínim. Jo no crec que estiguem tan malament en aquest país que no puguem pagar unes pensions de jubilació i unes pensions amb persones amb discapacitat equivalents al salari mínim. Si estem tan malament, doncs potser que deixem de fer rotondes a cada 100 metres, que ens oblidem de projectes faraònics de 40 o de 50 milions d'euros, perquè si no, no ens ho podem permetre, és a dir, no podem fer una cosa i l'altra. Si no podem garantir això, si a més vostè em diu, que jo crec que manipula algunes dades, que només són algunes de les persones afectades, doncs aquestes persones afectades estan generant molt patiment quan se'ls treu aquests 100 o 200 euros que potser vostè no pot entendre però que perjudiquen molt i moltíssim la seva qualitat de vida. I ja per acabar, que abans m'hi referia, el senyor Espot ha derivat el debat cap a aquest debat posterior. Vostès han dit que hem manipulat, ho ha dit la senyora Riberaigua, i vostè crec que va dir-ho també en alguna entrevista o alguna comunicació als mitjans de comunicació, als col·lectius afectats. Ho he llegit d'algun dels membres d'EDEA, en tot cas ho ha dit la senyora Riberaigua. Crec que cal explicar bé aquest punt. En primer lloc, perquè això em sembla que és un menysteniment absolut cap a aquests col·lectius. Evidentment tenen els seus criteris, uns criteris que ja han manifestat i que manifesten el seu desacord amb aquestes modificacions que vostès han proposat, tant des de l'Associació de Discapacitats com la Federació de la Gent Gran, tant en el fons i els impactes que això tindrà per aquesta retallada de drets, com amb la forma que vostès han fet aquestes modificacions sense avisar-los i per la porta de darrere a la llei del pressupost. Nosaltres hem anat a parlar amb ells, nosaltres som representants del poble, igual que ho és vostè, senyora Riberaigua. Per tant, quan entenem que algun dret està afectat, som els primers a informar la persona afectada, a parlar amb ells i a veure com es pot corregir o com es pot intentar suplir aquesta deficiència. Vostè m'ha dit que nosaltres no hem acceptat una esmena que havíem proposat. És evident que no podem acceptar una esmena que els permet a vostès retallar aquests drets socials. Vostès no han fet cap esforç amb la seva esmena per incrementar els llindars o per establir. Simplement ens han proposat el que el ministre creu que pot fer reglament, fer-ho per llei, però no han fet cap esforç per intentar aproximar posicions entre vostès i nosaltres. L'esmena era nostra. Hauríeu d'anar acabant, sisplau. Sí, nosaltres no facilitarem que vostès puguin fer aquesta retallada via aquesta esmena. I finalment, i espero que entengui en el bon sentit el que vaig a dir, senyor síndic, i no interpreti, ens preocupa aquest reglament
què vol fer el govern. Ens preocupa que pugui haver-hi una invasió de competències. És a dir, nosaltres és molt clar el redactat de la llei i aquesta fórmula que es vol fer via reglamentària, doncs, sincerament, ens preocupa. No cal, no ho interpreti perfectament. Ja sé que la sindicatura ho fa sempre, però entengui que hem d'estar especialment vigilants a una possible invasió de competències al Consell General. Gràcies, senyor síndic. Els demanaria també brevetat, senyor Pere López. Sí, gràcies, senyor síndic. En relació al que deia la senyora Ribera Aigües, simplement en relació als canvis que va fer la llei de serveis socials, el que vostès van fer és enviar tota una sèrie de gent que tenia drets a cues d'ajudes socials i que ara han de justificar la seva situació econòmica per tenir el dret que abans tenien atorgat per llei. En relació a la famosa esmena de la Federació Andorrana de Discapacitats, vostè sap que ells van proposar uns valors que vostès no van recollir en la seva esmena. En la Comissió de Finances mai va haver-hi la proposta de la FAT, que nosaltres tenim i penso que deuen tenir tots els grups parlamentaris, i no va haver-hi cap intent d'aproximar posicions. Vostès van voler forçar que es mantingués els llindars que hi havia a la proposta original que feia el govern, agrupant aquests criteris que el ministre, i ara m'hi referiré, entén que pot agrupar reglamentàriament, però no va haver-hi cap proposta que nosaltres poguéssim donar-hi suport. Nosaltres no podíem donar suport a aquesta esmena i, per tant, aquesta transacció no es podia fer sobre una esmena nostra. Només faltaria que sobre una nostra esmena servís per ajustar aquests valors i amb què nosaltres no hi estem d'acord. Per tant, vostès haurien hagut de fer un esforç, com es requereix en política, per atensar posicions i haver fet una contraoferta en la qual potser ens haguéssim pogut posar d'acord. I en referència al que deia el senyor ministre, miri, jo crec que sí que hi ha hagut un gir a la dreta, ho deia perquè feia referències a les afirmacions que feia la seva antecessora, la senyora Ferrer, en relació a les prestacions de jubilació de la llei de serveis socials. Vostè ho veu diferent. Jo crec que vostè té una visió més caritativa de la política social que no pas de drets. Vostè a intentar ajudar que està aquí malament, però no té en compte què és el dret social. És un plantejament. Com tots els plantejaments tenen la seva defensa possible, però ens diferencia del nostre i diferencia del que hi havia anteriorment a Demòcrates per Andorra. Vostè el que són drets o el que eren drets ho converteix en ajudes socials, aquesta és la seva realitat, aquest és el seu discurs i això és així. Simplement vostès amb aquesta modificació, que insisteixo, no hagués hagut de fer mai amb la llei del pressupost, ens n'hagués hagut d'explicar i parlar-ne obertament el dia del debat de polítiques socials, ens hagués hagut de presentar una memòria justificativa de per què els canvis, aquests criteris econòmics de qui afecta, perquè posis d'acord amb el seu grup parlamentari. Vostè diu que no afecta a ningú, jo no poso en dubte les seves paraules, crec que no està dient la veritat. Una cosa, a més, és els que afecta ara i una altra cosa és els que pot afectar en el futur. La qüestió és que el dret com a tal ha desaparegut, però és que els seus consellers veuen aquesta mesura com un bon exemple de gestió dels diners públics i que s'han de tenir en compte els impostos dels ciutadans. Vull dir, em sembla que els seus arguments són confusos i diversos amb una altra. Vostè ens ha dit aquí 5 vegades que, clar, que pagar aquestes pensions de solidaritat amb els impostos de tothom, això no es pot fer, i ara em diu que no afecta a ningú. I finalment, amb la qüestió del reglament, jo crec que he de reconèixer que aquesta mesura ha estat un error, una catàstrofe per a vostè, una catàstrofe pel seu govern i que els portarà molts i molts problemes amb l'aplicació pràctica i ja estan veient les veus que s'estan aixecant per part de la Federació de la Gent Gran i de Discapacitats. Però a més s'insisteix en aquest reglament, que jo crec que pensa que pot fer qualsevol cosa amb aquest reglament, pot acumular, pot multiplicar per 2 o per 3, vull dir, si el reglament li permet saltar-se la llei i considerar que ara pot sumar 2 criteris o que el primer pot multiplicar per 3 i el segon multiplicar per 4, crec que s'està equivocant. Ha comès un error greu, un error políticament molt greu, i ara no pot per reglament intentar-lo solucionar. Gràcies, senyor síndic.